Molt bé, doncs us presento el David Melo, que és qui ha escrit el llibre que hem llegit aquest mes, el Per què no m'ho deies, i aleshores doncs dir-vos les 4 coses. L'altre dia el vam presentar una mica, quan vam dir que el llegiria i això, no? I recordar-vos això, que el David és escriptor, és músic també, la flauta em sembla que és el seu instrument, molt bé, que té també una llarga llista de llibres adreçats a nens, a infants, literatura infantil, també literatura juvenil, com aquest també. Quan és una cosa que és totalment voluntària, perquè sabeu que moltes vegades vaig a instituts i instituts l'han de llegir el llibre, no? Llavors és molt diferent perquè resulta que n'hi ha que sí que tenien ganes de llegir-lo, n'hi ha altres que no, sempre hi ha sorpreses perquè n'hi ha alguns que l'han hagut de llegir i s'han trobat que el llibre els agrada, el qual està molt bé, però jo crec que vosaltres, a aquesta edat, està molt bé que tingueu la iniciativa de participar en un club de lectura i que aneu llegint, que hi hagi una persona a vegades que us guiï una mica, que us doni una miqueta més d'informació i això, perquè penseu que avui dia, no sé, anar a passejar es pot fer sol, però també es fa sovint en grup. La lectura és una activitat al capdavall bastant solitària. Tu estàs tu amb el teu llibre i el llibre et parla a tu i ja està. I per tant, però el que passa és que en altres èpoques, aquesta activitat que és una activitat solitària després es compartia més. Avui dia, sobretot a la vostra edat, costa una mica compartir. Jo veig, per exemple, que tinc 2 fills, el gran té 14 anys i el petit té 12, i els 2 són molt bons lectors, i de vegades a l'institut, o el petit potser encara no tant, sobretot quan s'arriba a aquestes edats més d'institut i això, moltes vegades el veuen que porta llibres i diuen, i per què el llegeixes? I ell diu, perquè m'agrada, no? I els altres la pregunta és, per què el llegeixes si no l'has de llegir? És a dir, que hi ha una part una mica així, hi ha tot un sector bastant gran de gent que no llegeix gaire. Què passa? Que jo sovint, quan vaig als instituts, per exemple, el professor em diu digue'ls sí que és molt important llegir. Jo això no els hi penso dir, perquè són ells que han de veure que és important llegir. Si no llegeixen no es moren, seran més tontos simplement, però això és qüestió seva. I penseu que és una cosa matemàtica. Quan vaig als instituts i a l'hora de fer preguntes, sovint els que fan preguntes més interessants i els que s'expressen millor, després el professor o la professora em diuen aquest li agrada llegir, aquesta és una gran lectora. El que passa és que els altres no ho saben, els que estan allà fent l'índios pensen que és igual, no? Però jo crec que, és a dir, que el fet de llegir, a part de la satisfacció que us pot donar llegir un llibre, llegir una novel·la i passar... No hi ha un institut que tingui aquesta assignatura, que seria treballar la sensibilitat. Què vol dir? No vol dir que ens tornem memos per treballar amb la sensibilitat, en absolut, però vol dir que apreciem tota una sèrie de... Per exemple, aquí, en el cas dels protagonistes, apreciem els seus estats d'ànim i els seus sentiments d'una manera que de vegades a nosaltres també ens passa, però ens costa una mica d'expressar, fins i tot de pensar. Començant pel títol, jo penso que els títols són molt... Segur que aquí n'heu parlat sovint dels llibres que llegiu. Els títols són molt importants perquè tenen a veure amb el llibre, però tampoc és una explicació, com us deia. Això, per exemple, no és, jo què sé, això, el títol que parlés, doncs, les relacions entre un australià i una catalana. Això, com a títol de novel·la, seria un desastre. I, en canvi, aquí, què passa? És una pregunta, no? Per què no m'ho deies? Llavors, una pregunta, normalment, què necessita? Una resposta exacta, no? I aquesta resposta és la que pensem que si llegim el llibre, clar, la trobarem, no? També l'altra qüestió és de dir, aquest per què no m'ho deies? No sé si ho heu pensat. Qui us sembla que ho pot dir, això? Però ho pot dir més d'una persona, perquè ho pot dir la Maria. O sigui, hi ha tota una sèrie de coses que no s'han dit aquí i que trobem que, a mesura que llegim la novel·la, es descobreixen. L'altra qüestió que jo us volia dir, que aquest llibre es va escriure fa temps, ja que vaig escriure, que és del 96, o sigui, fa bastants anys, hi ha una qüestió que no passa res, però sí que es veu que el llibre té un temps. I és una qüestió clau, és a dir, us sembla que el Dani i la Maria avui dia s'haurien relacionat així? Quan estan separats? Quan estan... Què haurien fet?
Exacte, s'hauria enviat per correu electrònic, potser Messenger, tot diferent. O els vas triar per una cosa... Els nostres protagonistes, dius? No, el que passa que sempre els noms és com un nom que posa un fill que no són aquests i no són uns altres, vull dir que a veure, també potser sí que si penso el Dani, per exemple, si hagués tingut un altre nom més australià, com si diguéssim, com pot ser Bruce o Kevin o un nom així, o potser us hauria costat una mica més, no costat, però penso que és un nom que funciona bé en els dos d'això, no? I la Maria es diu Maria, em va semblar que potser era un nom molt d'aquí. Què més? Vas fer algun amic xinès quan vas ser a Austràlia? No, però el que passa que sí que hi ha una comunitat molt gran. Sabeu que Austràlia està bàsicament formada de gent de tot arreu, no? I llavors el fet aquest, doncs, era molt normal que el Dan tingués aquest amic.